aquests turistes, el SOIP imparteix cursos per preparar professionals de l'hoteleria. En aquest sector, un dels que més ocupació genera, molts de joves aturats, sense experiència i que volen formar-se, tenen posades les esperances i convertir l'hoteleria en la seva professió. Vamos a hacer el montaje en una mesa y siempre empezaremos lo primero para los platos de presentación. Com parar la taula d'un restaurant, saber manejar una safata plena de copes o preparar un bon cafè. Són algunes de les lliçons que aprenen els 20 alumnes que participen al curs d'operacions bàsiques de bar i restaurant que imparteix el SOIP a través de l'Escola d'Hoteleria a Capdepera. Seria fer tot el que és el muntatge de restaurant per la preparació de servei, assistir d'un altre servei, i el que seria dins un bar o una cafeteria seria o bé fer d'ajudants dels camarers de sala o bé dels camarers de barra. Ells fan cafès, acaben sabent fer tots els tipus de cafè, tots els tipus d'infusions, assistint a una taula o un restaurant. La majoria són joves a l'atur i sense experiència en el sector, però després d'aquest curs, que acaba a finals de març, estaran preparats per treballar. I és muy bueno saber antes de haber empezado a trabajar. Yo nunca he trabajado de nada de esto y la verdad es que me gusta bastante. Como vivimos en un pueblo, en una isla, que hay hoteles, restaurantes y todo eso, pues lo veía una buena salida para hacer un camino para hacer algo de restauración o hostelería y cosas de estas. La idea d'oferir formació d'hoteleria a Capdepera neix de l'alta demanda de personal que hi ha al ser una zona turística. A través de esa extensión, este año ya se han empezado a impartir hasta 5 cursos distintos de formación en el ámbito de la hostelería, sobre todo temas de cocina, restauración e idiomas, y ya tenemos a más de 100 alumnos en esa extensión. Per a molts d'ells, el curs és l'esperança de trobar una feina i convertir l'hoteleria en la seva professió.